Ensopegada del primer equip del Santa Eulàlia al municipal contra el Llinàs, líder de quarta catalana. Els verd i negre es van veure com l'àrbitre del partit els ensenyaria fins a 3 targetes vermelles a la segona meitat. Els locals van ser els primers en avisar després d'un toc d'esperó de Daniel Fernández que acabaria amb el xut d'Oriol Villegas. Als 2 minuts de joc, el davanter visitant, Sergi Manent, va col·locar una pilota impossible per a l'abast de Francisco Medina per marcar el primer gol de la tarda. La diana dels visitants no va variar l'esquema de joc dels verd i negres, que van trepitjar l'accelerador per crear perill. El xut desviat de Jaime Jiménez va ser l'última ocasió dels primers 45 minuts que atorgaven un avantatge mínim al Llinàs. A la represa, el Santa Eulàlia es va topar amb les bones intervencions del porter visitant. Un cop de cap després d'una centrada lateral va significar el segon gol del Llinàs, obra del bigolejador de la tarda, Martín Hinou. Al minut 70 i amb els locals abocats en atac, el Llinàs va traçar una jugada a la frontal de l'àrea que va permetre a Martín Hinou afusellar la porteria defensada per Medina. A falta de 10 minuts pel final, l'àrbitre va mostrar la segona targeta groga a David Bonet per aquesta acció. Una jugada que va despertar certa crispació en el conjunt local i que acabaria amb una segona expulsió, en aquest cas per a Cristian Silvestre. Després d'aquesta acció, l'àrbitre va decidir assenyalar el camí de vestidors, però els capitans dels dos equips van mantenir una conversa amb ell i es van disputar els minuts que restaven d'enfrontament. Al minut 85, Daniel Fernández veuria la segona targeta groga que l'enviaria al vestuari abans d'hora. En la jugada posterior, Marc Lucas realitzaria una paret per infiltrar-se a l'àrea del Santa Eulàlia per signar el quart pel Llinàs. Els tècnics locals no descarten donar alguna possible oportunitat als jugadors del filial de cara al maig de la setmana vinent contra el Ramassa. Haurem de refer, crec que recuperem gens de lesió i la gent que del juvenil o el cadet potser tindrà més protagonisme i ja està. Però hem d'afrontar un altre partit més, 90 minuts, i hem d'anar a guanyar. Toro també va opinar sobre l'actuació arbitral. Ell pita el que veu, ell creu que ha vist això, nosaltres al final ens hem de dedicar a jugar i res més. L'àrbitre és el que ha vist, ho ha pitat, ha tret targetes i ja està. L'enfrontament ens va deixar el debut del nou central santaeulalienc procedent del Canovelles B, Badara Keita. Toro confia en el rendiment que pot aportar l'equip a l'eix de la defensa. Amb aquest resultat, el Llinàs segueix líder de la categoria, un triomf que van dedicar als seus aficionats.